La pista Àliga del sector del Tarter de Gran Valira acollia la segona crono nocturna d'esquí de muntanya de la temporada. La prova era puntuable per la Piolets Park Copa d'Andorra. A més, també es podia participar en modalitat de running. Els més de 70 participants de la cursa van haver d'afrontar un recorregut una mica modificat que en edicions anteriors per la pista de Copa del Món d'Esquí Alpí amb un traçat de 5 km i un desnivell positiu de 757, amb arribada al cap de l'Àliga a 2.467 metres amb neu dura i forts pendents. L'andorrana Sophie Dusatuà i el mallorquí Pere Rullant es van endur la victòria en categoria sènior en esquí de muntanya i repetien el triomf aconseguit a la crono escalada nocturna del Pas de la Casa. La pista una mica particular, a baix molta aigua, molt gel, molta pedra, el recorregut diferent, a baix pla i després la pendent de cop. M'he trobat bé, lluitant una mica entre els nois, i ja em coneixo la pista, el recorregut, estic contenta. Per la falta de neu hem fet un circuit alternatiu, no hem pujat per la pista de l'Àliga des del començament, ha sigut una mica més planera a l'inici, llavors, per les circumstàncies de neu, prou bé, content amb les sensacions i... una crono diferent. L'altre circuit és molt més dur i molt més vertical i dret i has de vigilar més quasi a no relliscar, i aquest d'aquest any ha sigut més de lliscar a l'inici i guardar una mica de forces pel final perquè hi ha muros durs. En running, el corredor més ràpid va ser Guillem Campeny, que va necessitar un temps de 34 minuts i 35 segons en fer el recorregut. Bé, molt bé. Jo la veritat que l'he disfrutat molt. He sortit, des del principi he sortit fort, i si patava, patava, i mira, m'he trobat molt bé, i en el muro també estava bastant dur, i es clavaven bé els grampons, així que molt bé. La cursa va estar organitzada pel Soldeu Esquí Club, va ser solidària, on la recaptació es va destinar a les associacions Autea i Atida.